A questa exposición, amb la probabilitat de ser vist als arxius d'una actitud de Dorothy i Conrad Fischer, s'ha centrat en la personalitat de l'obra artística de finals dels anys 60 i 70 de Conrad Fischer. Conrad Fischer va ser un galerista molt influent, però abans de convertir-se en propietari de galeria, treballava també com a artista amb Sigmar Polker i Gerhard Richter. Però, de sobte, a mitjans dels anys 70, va decidir inaugurar una galeria i va ser ell qui va aconseguir atreure a molts artistes nord-americans a Europa, com Carl André, que va organitzar la primera exposició amb Bruce Neumann a Europa, Sol Lewitt, Dan Flavin i molts altres artistes. La majoria d'aquests artistes, que estan considerats com artistes conceptuals, van ser exposats a la galeria de Conrad Fischer. Aquesta exposició consta de tres parts principals: Conrad Luck Fischer, l'artista, Conrad Fischer, el comissari, i Conrad i Dorothy Fischer, els seus arxius. Aquest arxiu documenta i reflecteix com l'obra artística als anys 60 i 70 estava disseminada per Europa en col·leccions públiques i privades, i per mi el més important és que Conrad Fischer va ser una d'aquelles persones que amb les seves activitats com a comissari, com a galerista, doncs va aconseguir la internacionalització de l'obra artística, quelcom que representa un punt de no retorn possible. És impossible tornar a qualsevol idea local o provincial de l'art. Em sembla que aquest és un dels principals motius pels quals volia organitzar aquesta exposició, per mostrar precisament aquesta idea de com en aquells dies les activitats estaven disseminades i com l'energia de tants artistes que tenien la mateixa idea de l'art i la vida com a actitud es reunien en un únic lloc i van provocar un canvi importantíssim en l'obra artística. Aquests artistes minimalistes conceptuals d'aquella època em sembla que són i representen l'última plasmació d'avantguàrdia que continua influint el món de les exposicions, els museus i les galeries fins a data d'avui. Podríem dir, per tant, que els últims 40 anys aquests artistes van començar molt joves a Düsseldorf, Amsterdam, Amberes, amb el suport de galeristes com Adam Project, el White White Space de Conrad Fischer, on fins a data d'avui constitueix en una generació d'artistes que han estat molt influents pel món artístic. I per últim, també dic que en aquesta sala tan gran podem apreciar la col·lecció de Dorothy i Conrad Fischer, que m'estimo més anomenar arxiu, perquè moltes obres, evidentment, van ser venudes de la galeria i van acabar en mans de col·leccions molt importants, com el Stedelijk Museum d'Amsterdam, la Tate Modern, el Palais de Beaux-Arts de Brussel·les i molts col·leccionistes privats que tenen una gran importància avui en dia. Per tant, no és que Dorothy i Conrad Fischer realment col·leccionessin aquestes obres artístiques, les estaven exposant, però clar, hi havia moltes obres amb les quals volien conviure i per tant tot això procedeix de la seva col·lecció. La majoria de les obres són inèdites i ens donen una idea molt propera de fins a quin punt tenien una relació de familiaritat, no? Dorothy i Conrad Fischer quan treballaven amb artistes de la seva generació.